Sempre he pensat que la vida és com un tren, que avança, esplèndid i veloç, cap al seu destí. Talla els camps com una fletxa, penetra les muntanyes, traspassa els rius, creua les ciutats, llisca com una serp mecànica, sense obstacles, tot a la perfecció. I els meus 25 anys de prevere no han estat massa diferents que aquest tren que ha avançat incansable. És molt gratificant girar l'ullada enrere i veure la multitud de persones que han sentit una paraula meva. Persones que he acompanyat, que he acaronat i fins i tot persones a les que he fet mal. Però me reconforta saber que dins el drama de la vida que transcorre dins els vagons del tren hi ha persones que he beneït i se n'han anat de jo millor i més feliços de com havien vingut. Me reconforta tots els sacraments que he administrat. Infants que rebien el gran regal de Déu a Sant Batiats. Nins i nines que rebien a Jesucrist com si fos el dia més feliç de les seves vides. Joves que donaven el sí davant el bisbe per rebre la plenitud de la iniciació cristiana. Parelles il·lusionades que demanaven que en fos el testimoni del seu sí davant Déu. I padrines i padrins que he acoronat la mà per acompanyar-los en el seu moment decisiu de passar d'aquesta vida al Pare. No sé si les pregàries que he fet per tots aquells que me les han demanades o he sentit la necessitat de fer-les han arribat al cel, però sí sé que en algun lloc hi ha un Déu que les estima i que m'estima. El viatge dels 25 anys de prevere ha estat una gràcia, un do, un regal de Déu i he pogut exercitar-lo amb plenitud i llibertat. He acollit el tren i me n'he alegrat de la seva existència. He gaudit amb la seva velocitat, contemplant el paisatge. He fet amistat amb els companys de viatge i he procurat que tothom se sentís a gust vora meu. Ara bé, lo cert és que el sentit del meu viatge ha estat una persona. Aquesta persona em va agafar la mà quan més ho necessitava. Em va ensenyar a somriure i a ser agraït per les petites coses. Em va ensenyar a plorar amb força pel dolor de les persones. Em va ensenyar a despertar-me donant gràcies i a dormir tranquil. Em va ensenyar a abraçar a tots i abraçar-me a mi mateix. Em va ensenyar a estimar el que tenc i que sempre m'està parlant en la senzillesa i que per escoltar-lo he de tenir el cor obert. Em va ensenyar que un gràcies o un perdó ho pot canviar tot. Em va ensenyar que la força més gran és l'amor i que el contrari a l'amor és la por. Em va ensenyar a confiar en mi i aixecar la veu davant la injustícia. Em va ensenyar que només venc a la terra per un temps i només ocup un petit lloc. I em va demanar que sigui feliç i visqui en pau. Que m'esforci cada dia a ser millor i en compartir la meva llum coneixent la meva ombra. I que gaudesqui, que rigui, que valori i que ell sempre estarà amb mi. Encara que dubti i tingui por. Aquesta persona es diu Jesús i per ell som el que som.